Hola a tothom, benvinguts a Splatoon. Què? No us ve de gust veure unes quantes partidetes? A veure si, plau, Nintendo, no tornis a caure. No tornis a caure, que ja m'has cardat 3 gravacions. Només perquè has caigut tu. Per tant, sisplau, no caiguis una altra vegada. Ja sé que oferiu el servei gratis. Ja sé que Sony i Microsoft fan pagar i tot tenen un servei de merda també, però bueno. Vosaltres ho feu gratis, però sisplau, no caiguis ara una altra vegada. Doncs bé, us explico de què va aquest joc. Hi ha un mapa, hi ha 2 equips, cadascú té armes que pinten i consisteix en pintar més que l'altre. A més, amb la pintura es mata els rivals. Doncs som-hi. El concepte és bastant senzill, però que és el gameplay és bastant complex. I això també hi ha armes que, com el meu company, són a distància, com aquesta pistola, o altres que són més passives, però que van millor per pintar, considero jo, com és el que porto jo. I de tant en tant passa com ara que se t'acaba la tinta. Però bueno, veig que ja tinc contrincants per aquí dalt, que no ha caigut tinta. Va, pilla! Toma! Bueno. A veure si la pillo això ara, sisplau. No caiguis, sisplau. No caiguis. Aquest estava empanat i m'he enganxat. Un moment aquí, carregar tinta. Veig que ja n'hi ha un. Va, que té peu un volant. Merda. No! En fi. I tenia el carregador ja. I aquest també està pintant. Hòstia. El lag maco aquí. Joder, que mal. Tira la casa. Que ja està ahí. Ai, pinta. Pinta, sisplau. Així de pas. Hòstia, estan volent els gossos. No ho han pintat, els companys. Joder. Home. Va, pinta. A veure com anem la partida. Bastant igualada està la cosa. Merda. Va. M'agrada que ningú em vingui a molestar. Ja venen. Deixa'm, home. No em toquis els ous. Va, home. Ho tenim bastant fumut, pel que veig. Vosaltres no veieu el mapa, però jo tinc aquí el... com va la cosa, en la pantalla petita, la del gamepad. I em pinten més que nosaltres de moment, sembla que, però... no! Va, no te't miris, toma! Hosti, que és bona aquest paio. No m'ho havia vist, Quasi bé 1000 punts, ai! 9, 8, 7, 6... No, ara no te quedis sense tinta, home! 2, 1, 0... Doncs no ho sé, està bastant igualada la cosa. A mi em sembla que han guanyat ells. A veure què diu el garet. Va, menino, digue-m'ho que jo... Vale. No hi ha millor manera de començar un canal. En fi, què hi farem? Almenys he fet uns bons números. En fi. En aquest joc vaig estar bastant de temps sense tocar-lo, però ara, com que tinc nova connexió, i és bastant més estable que abans, perquè si ja de per si els servidors de Nintendo són una merdesa, si tens una mala connexió ja pots plegar, és impossible de jugar. 50.000 d'or. Seria interessant mirar a veure si tinc algun objecte encarregat en el yonki aquell que tinc allà al carrer aquell. Va, contra Matadora. Aquest avui el meu equip. Aquest paio sembla que és bo. Matador, avui el meu equip. Hosti, aquest mapa no m'agrada ben gota. Va ser un dels que van treure a la primera tanda
I el que guanyes al mig ja has guanyat la partida. Matador, està el meu equip. Bé, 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 bé. Confio en tu. D'invertibilitat vertical. Si no me'n recordo malament, perquè hi havia un passadís bastant ben parit, que s'havia per guanyar uns quants punts, ja. Veus? Així, venir d'aquí dalt, traiem aquí, tornar a treure la tinta, tirades per aquí. Aquí ja comença el merder, jo no passo d'anar-hi, i me'n vaig a pintar aquesta zona d'aquí, que ja hi ha algun cabron que s'ha avançat. Però bueno. Apa. Ara que hi ha per aquí mig, collons. Ah, se m'ha escapat! No sé pas on estava, és igual, jo la tiro. Bé, bé, bé! Ah, matador! On t'ha anat? No! Va, pinta! M'he encigalat molt i he anat allà davant de tot i no hi hauria de fet, però bueno. Tu, què fas? Aquí dispara. Però que l'he tacat! Mare de Déu. Ara, un company, tu va, és aquí mig, no ho hauria de fer, però... I em sembla que només són dos, el meu fill. Alta, hòstia! No, el meu equip... Vale, el meu equip són tres només. El quart ha caigut. No m'agrada vingut aquest mapa. Ja està, ja ho sé. Això ho dic, és que a distància... Sí, a distància... És que soc inútil, no puc fer res, jo. Un company em fa una mica... Bueno, ja està. Però puc saltar fins a l'altra banda, m'he encigalat massa. Vale, un que ha travessat la línia. Vaig cap aquí. Que és un company que em veia anat... Joder, una altra vegada! En sèrio? Odio aquest mapa. Però mort, eh? No m'agrada ben gota. Bueno. Abans hi té una mica d'allò per comptar. Si com a mínim pogués carregar l'atac especial, podria travessar la línia defensiva. És que ja us dic jo, quan qui controla aquesta part d'aquí mig, aquesta part d'entregar el meu company allà, ha guanyat la partida. Qui controla allò, ha guanyat. I ens han guanyat. O no? O no, hem guanyat nosaltres. Diria, oi que sí, gatet? Veus? O sigui, la partida bona que faig, perdem. La partida dolenta que he fet, guanyem nosaltres. És fantàstic. 1-4, és que... Fantàstic. Joder, matador. Que el pitjor que jo. Bueno, cap problema. Otro combate, oh, i tant. Bé, matador, bé. Confio en tu ara. Va, hòstia, no fotis que no hi ha cap jugador que vol jugar. Ara. Va, Ivan. Sí, ja pintaré més que ells. L'altre cop aquesta pantalla, en sèrio. I vaig amb en matador una altra vegada. Això és perfecte. No, tu vas amb aquest. Serà cabron. Deixa'm pintar bé aquí, home. És la meva zona. Abans que vingui per aquí. Això... pintant aquí dalt, hem de pintar aquestes zones de baix que no ha pintat ningú. La gent se'n va que sempre cap al mig a buscar els contrincants. No saben que l'objectiu aquí és pintar més que l'altre? Però bueno.
procuraré guardar bé aquesta vegada el gat especial. Aquest sense tinta. Hauria de controlar més el tema de la tinta. I foto marcat. Hòstia, nen. Trobar això. On te'n vas? On te'n vas? Aquest no se m'ha escapat. Ah! Merda! Ens han matat els dos. Cap problema. Aquesta zona d'aquí m'ho han deixat per pintar. Fantàstic, així em podré cregar una mica. Veig que el company passa completament de pintar. Però bueno, això em va bé a mi. Per tant, carba que vull. He cregat una mitja enorme. Fantàstic. Ai. Aquí n'hi ha dos, no, tres. No, sí, estan els tres allà en plan. Que mira'ls. I aquí els meus espasa. Anda, home, tira cap a casa. Ah, em pensava que era un disparant. Ara que em va parir. Mare de Déu. No es passa en quin món visc a vegades. Aquí un company estava per aquí, no? Però pinto bé, tio. Què faig? Què... Ai, man. És l'últim que ha entrat i és el que més m'està col·lejant. Aquí uns quants puntats extras, però que em sembla que ens estan fotent la pallissa dels secos. Hi ha una altra pantalla. En sèrio, no podem anar a l'altra? No estan allà preparats per veus? És que no puc fer res a distància. Em foto aquí la pallissa del segle? Mare de Déu. Mare de Déu. La pallissa que ens han clavat. Mare de Déu. Sisplau, no ens tornis a posar en aquesta pantalla, pel que més vulguis. Pel que més vulguis, en aquesta pantalla una altra vegada no. Hòstia. Han de hagut d'anar molt malament les coses perquè jo quedi primer, després la merda de partida que he fet. Sí. Sisplau, la pazuela de calamar no. Una altra vegada no, Fotem. És que això té collons? Que un 50% de 4 partides porto ja? 3? 4? És igual. Només una he jugat on m'agrada. No sé per què farà a vegades. Hi ha dos pantalles codi. Una és aquesta i l'altra és una altra que és com una espècie de pista de skate on el terreny és bastant, com ho diria, com bastant esfèric, saps? No és tan quadriculat com aquest i és més difícil pintar quan vas amb el rodillo aquest i això complica molt. Doncs esclar, si l'objectiu és pintar i la meitat de la pista no la pintes perquè no abarques tot el que abarca l'arma, doncs malament. I ara què s'ho pot fer? Vale. Molt bé, Ivan. Oh, un company. No te matis, espera. Aquí, espera. Bé. Clar, i ara que em plantejo, què faig? Si baixo d'aquí, l'he cagat. És que l'he cagat. El que faré és esperar, mirar aviam si entra algú. És molt avorrit, està aquí.
veig que aquell allà el company està bloquejant la seva entrada, apareix allà al serió i anar pintant el diari. Ens estem clavant aquí una bellesa. No m'agrada ningú d'aquest mapa, no sé si ho he dit ja. I ara... Mare de Déu, mare de Déu. Mira que seria senzill que fessin com qualsevol altre joc de 3, FPS, i et deixessin a triar tu a quin mapa vols jugar, però no. Nintendo diu, podeu jugar a aquest o a aquest. I encara aleatòriament un dels dos, que ho decideix ell no vosaltres. Hòstia, mira, en última instància, si n'has de triar un dels dos, si has de jugar un dels dos, almenys deixa triar quin dels dos, hòstia. Si és una puta merda aquest mapa, no m'agrada ni gota. És cap al mig. Una puta merda de partida. Això era una doble kill, però sí, ja sí. Merda. Ja si m'hauria d'anar aquí dins el merder, doncs que tu. Ja hi ha un pinzell que a la que m'enganxi em pela. Veus? Em sembla que el casc aquest de samurai és molt de fer, no sé, perquè algun cop l'he intentat comprar i m'ha dit que no. I em sembla que han guanyat de pallissa. A veure què diu el senyor gat. Doncs sí. Hòstia, i en matador. Ah, l'altre equip, vale. Últim, 3-5, és que... Puta merda de partida. Vinga, va. Si em tornes a posar a la pazuda de calamar, plego. 24, 34, 36... Joder. Em desquicia bastant això de que hi hagi un mapa que no t'agrada i que sempre vagis allà mateix. Olé, per fi! I ara ve quan faig la partida de merda. Vinga, va. Sempre com ho surt igual, en aquesta banda d'aquí, és que aquí hi ha una zona ben maca per pintar, que no la penso pas desaprofitar, la veritat. Ja sé que m'he deixat aquesta zona del costat, però ja hi no patiu. A no ser que vagi un company a pintar-la, ja m'hi explicaré després. Vale. Esto no és aquí, no? Vale. Hem de ser més lloc de pintar, és fantàstic. Ja tens uns quants punts extras. Clar, en aquesta zona hi ha molta cosa per pintar i és on te tinc el meu punt fort. És a dir, si és aleatori el fet d'escollir l'elecció del mapa, almenys deixa triar l'arma abans d'entrar, perquè és que molt rodillo ja no pinto res. Ah, ja havia apretat el botó. Ben penat, macho. Vinga, estan clavant la pallissa. Penso que aquella zona d'abans ja l'han de pintar. Veieu? És aquesta del costat. Veig que hi ha un rival. Ah, va. No és el que m'ha matat, però almenys m'he venjat. Ui! No! Ai, merda! Sí, vaig quedar des que... M'he recomandat. Mira aquest, on està? S'han matat els dos, per tant vol dir que tinc via lliure per mi sol.
matar el que és matar no mataré gaire. Ara, el que és pintar... Val, jo me'n vaig aquí. No és covardia, és que, a veure, si tenen l'avantatge en la distància, jo no em posaré pas en perill. Vale, toma, home. A veure... vale. Mira, 2 a 2, dat. No vull desitjar el mal a ningú perquè et fotin. I estàs darrere meu, No se'n va veure algú que em pintava darrere. Anàvem perdent de bastant i sembla que ho estem aixecant. Diria que ho hem aixecat, això, perquè diria que hem pintat més. A veure, gat, digue'ns-ho. Bueno, almenys. Ara faltarà veure la puntuació. Que crec que la cosa ha anat bé. Bueno, segons. 3-2, almenys estem en balanç positiu. Vinga. 94, 120. Falten res, 26 puntets per pujar de nivell. Som-hi. Tornem a fer el mateix. Cap aquí. Va, ara començaré per aquí, per dir una mica. I ara em posaré aquí. Això va bé, perquè puc anar pintant-ho tot. Vale. Ara aprofito que em baixi. Doncs aquests estaven allà bastant bé. Així. Vale, ara vinc aquí, ha carregat. Fins aquí. Més punts per mi. I ara vas cap aquí, que és on t'has descarregat. Que bé. M'encanta aquest mapa, pots pintar tant. I ara doncs aquí... Hi havia un paio disparant, no sé si t'ho guanyat. Vale, aquí n'hi ha un. Vale. No sé on s'havia cardat aquest, però m'ha pillat bé. I ens estan guanyant, no? Ens estan guanyant. On t'ha anat? Oh, merda! M'he recupat el mateix. Va, a veure si puc activar l'habilitat. Joder! Deixa'm tranquil, hòstia. No em vinc a buscar-te. Aquest és el joc perfecte per als stalkers, macho. T'amagues aquí, esperes que vingui algun pringat com jo, l'únic que has de fer és disparar-lo. Ho fas així, prendre el cul, home. Fins als ous. Toma, home.
paio aquell no el podré per l'alt, que m'ha matat 2 cops. Que trist. Bueno, va. Em sembla que hem guanyat, diria. Diré que sí que hem guanyat. Va, gatet, digues que sí. Ole. No? Oh. Què hi farem? Què hi farem, nois? Ai, 3 rodillos contra armes, tenim-los a perdre. El que joc a distància, ens ho tenim ben guanyat. En fi, ara quan portem ja uns 26 minuts, doncs aquesta serà l'última i ho deixaré aquí. A veure si trobo la partida. I sisplau, no caiguis a l'última. I l'última, bueno, almenys és la camarada. Si és l'última, que sigui la camarada, home. Vinga, va, pinta cap aquí, vinga, ara cap aquí, ara així, ara així, ara així, ara així, ara així, ara amaga-te, entona't una mica. Agafa tinta. En tornem-hi. M'estranya que encara no hagin enviat l'atac aquell, el tornado. Un company l'ha enviat, i no sé per què ho ha fet a l'aigua. He vist durant l'esquena, ara. Carreguem-nos, que veig que allà en ve un de fort. Ah, merda! Bueno, em vaig aquí i començaré a pintar aquesta zona. Prefereixo pintar a matar, la veritat. Ah, merda, ja està, ben a tocar els dos, macho. I a sobre ben en trio. En trio vull dir 2 d'ells i jo sol. No que en vinguin 3. Algú aquí, una mica. Algú, d'ell. Aquí. Per què no em deixen anar-hi ara? Ara. Per cert, tinc un potenciador que fa que quan jo selecciono anar a la ubicació d'un enemic apareixi un cercle i això serveix perquè els enemics sàpiguen que jo vaig cap allà, els hi apareix en el mapa. I llavors tinc un potenciador que fa que això ells no ho puguin veure. El que m'atrega molt avantatge, perquè clar, no saben que vaig cap allà. Però... que l'hi he saltat? Que l'hi he saltat? En fi, el joc m'odia. Tothom m'odia. Què farem? Va, aquí he vist que n'hi havia un. Aquest activarà... Va. No sé pas per què quan vaig al meu rere seu. I després va un company. Va, tu mort. Adéu. Que m'encanta perquè, tot i que facis partides de merda, encara pots maquillar bé el número. Bueno, sempre hi ha qui et pela a la mínima. Només falta acabar-li, però bueno, ens hem guanyat, nois? No podíem acabar un primer vídeo sense perdre. Vinga, pallissa. Almenys espero haver quedat una mica bé en el meu equip. A veure... Otra, Eterno Segundón. Què hi farem? També és cert que sóc el segon de nivell més baix, Vull dir, algo és algo, és el consuelo de tontos.